Utopías, lugares del buen vivir. Benvinguts, benvingudes a una edició més d'Utopies, lugares del buen vivir. Avui estem rodejades de persones que tenen vincles amb el Brasil. Ens han convidat a participar de l'últim programa d'aquesta temporada de Pau Brasil, de Ràdio 90, amb la Yara Jiménez, la Núria Aguilar i la Rosa Sanz. I la veritat és que ens ho hem passat molt bé fent ràdio en directe amb elles, des d'aquí, des de la Garrotxa. I nosaltres ens han convidat a una secció del programa que es diu Colibrí, si no recordo malament, o el vol del colibrí. La Rosa se'ns en fa així amb el dit, això vol dir que ho estic dient bé. I Projectes Colibrí, aquí, ens han xiu-xiuejat el nom, Projectes Colibrí. I nosaltres, doncs, en aquesta secció hem volgut portar una persona que té un vincle profund amb el Brasil i que, a més, està enllaçada amb mi i amb Utopies, sí, que és l'Adolf. Adolf, com estàs? Molt bé. Bona tarda. Molt bona tarda. Benvingut a Utopies. Després de sortir d'aquesta experiència de Pau Brasil, Adolf Sanz, estàs aquí amb nosaltres per presentar-nos un projecte que ja fa temps que coneixem, que és el projecte de Guardians de l'Amazonia, i hem comentat que a Pau Brasil que faríem un especial d'Utopies amb tu perquè ens expliquessis doncs, com va sorgir una mica aquesta idea de Guardians de l'Amazonia i com va sorgir també aquest fillet, no?, que és un conte que es diu L'Eruga de Colors, que nosaltres, des d'Utopies, l'estem utilitzant també per fer tallers de ràdio amb els infants i joves de l'Escola Castanyer de Sant Joan les Fonts. Tot això que he dit, tots aquests superenllaços que acabo de fer, són reals, els estem caminant, per tant, són part d'aquestes utopies que anem entrellaçant. I avui tenim la sort de tenir-te aquí presencialment. Doncs, en qüestió de 2 dies em vaig com il·luminar i vaig dir, ostres, si he de presentar un projecte Colibrí a Pau Brasil, doncs què millor que fer-ho a través d'un projecte que estiguem caminant ara mateix. Nosaltres estem utilitzant aquest llibre, L'Eruga de Colors, pels nostres tallers de ràdio a les escoles, i tu ets un dels artífex d'aquest llibre que té una història. Comencem pel començament. Adolf, explica'ns què és Guardians de l'Amazonia i per què comences a somiar aquest projecte que ara ja és una realitat des de fa molt temps. Marta, doncs moltes gràcies per convidar-me a participar de Pau de Brasil. Aquí, en aquest dia d'avui, jo sóc ja saps, ja t'ho he dit diverses vegades, sóc un seguidor teu, un fan del programa Utopies i de tot el que recorda, tot el que transmet, totes les xarxes que realitza. En tinc moltes persones en comú, no? Inclús persones que col·laboren al teu programa, persones que han parlat, no? I la veritat és que és un honor que m'hagis convidat. Ja anant a la pregunta en qüestió que m'has fet, no? De com sorgeix tot plegat, com bé he comentat abans a la petita intervenció, jo vaig anar al Brasil l'any 2004, ara ja fa 20 anys, ara ja entrarem a l'any 21, vaig anar a viure al poblet d'Astèrix i Obèlix d'allà de l'Amazònia, on vaig viure una transformació i on em vaig reconnectar amb
amb aquesta essència que diem que és la natura, amb mi mateix, on te vaig realment fer una transformació, així com fan les orugues, i que estem caminant, no? I que encara tenim molt a aprendre, per mi va ser un punt d'inflexió a la meva vida. Perdona que et talli un segon, perquè clar, has dit el poblat d'Astèrix i Obèlix i les persones potser s'han desubicat una mica. Això és una comparació que has fet quan estàvem fent el programa amb la Yara Jiménez, de Pau Brasil. Per no dir el poble del Daime i Però aquí ho podem explicar, Sí, també, sí, no? vols. Un poble de l'Acre, a Brasil, sí, a Mapià. I en aquest poble de l'Acre, Brasil, doncs sents i vius aquesta transformació que et porta a anar aterrant un projecte al cap dels anys, que és aquest Guardians de l'Amazonia. Perdona, eh? Clar, allà va ser on vaig començar a fer les meves connexions. Precisament el 2005 vaig conèixer a Benki Pillanco, una xaninca que en aquell temps érem els dos més jovenets, i amb el qual després vaig tenir el privilegi de poder anar a visitar la seva comunitat, la seva aldea. Ens va convidar un any després, i allà va ser on amb una nit de lluna plena i enmig del seu poblat, amb els seus germans i amb altres persones de la comunitat, em van fer la següent pregunta. I tu què pots fer per nosaltres? Em van plantar una llavor en aquell moment. Clar, jo pensava, jo recent estava en aquell moment sense feina, estava reestructurant la meva persona i, bueno, vaig pensar, doncs no sé, jo ara per ara, poc. Per ara poc. Pensaves que podies fer poc, eh? Poc puc fer. I allò va ser aquella llavor que amb els anys va germinar i es va convertir en l'Associació Guardians de l'Amazònia. Després de retrobar-nos, jo vaig anar coneixent diferents liderances indígenes i a través d'un viatge que va fer ell a Europa i una crida que em van fer un grup de persones que treballaven a Brussel·les, va ser quan ens vam reconnectar i aleshores vaig reprendre aquesta llavor i vaig començar a regar-la, no? I vam crear l'Associació Guardians de l'Amazònia. A partir d'aquí és quan ens trobem amb el professor Àlex Gimeno en una trobada on hi havia precisament el Benki i aquest Àlex Gimeno, que és un professor del Tarragonès, en aquell moment ell treballava a l'escola Canaleta de Vilaseca, va ser que em va preguntar, escolta, mira, jo soc professor a una escola i m'agradaria molt connectar amb els Aixaninc, en aquest cas m'ho va dir. No? Però resultava que jo en aquell temps estava preparant un viatge per anar a la comunitat Puyanahua. Aleshores li vaig dir, mira, amb els Aixaninca no ho sé, però jo estic anant ara a passar una temporada amb el poble Puyanahua i crec que seria molt més fàcil que enllacéssim aquest projecte amb ells. Situat també, els Puyanahua estan també situats a l'Acre, a Brasil, potser una mica més a prop del que seria Rio Branco, sí, bueno, no? Més a prop de... Sí, la situació exacta del poble de Puyanahua és molt bona perquè està molt a prop de l'aeroport de Cruzeiro do Sul. No? O sigui, Cruzeiro do Sul. Estan ja a lo que és la conca del Juruà, de l'Alto Juruà. I bueno, tot i així estan enmig de la selva, no? Però bueno, realment tenen una situació privilegiada per rebre visites o per organitzar events que ells ja s'han especialitzat en això també. No? Però bueno, tornant a la llavor del conte, aleshores va ser que també vam estar establint el primer intercanvi, no? El primer intercanvi amb l'escola de la Canaleta i l'escola Ixubà i Puyanahua, on el professor Àlex Gimeno treballava un projecte transversal, on treballava el bioma de l'Amazònia, on treballava el canvi climàtic, on també treballava la cosmovisió indígena, on reconnectem la natura, tot té esperit, on nosaltres respectem
tot d'una manera en què nosaltres aquí hem perdut. També aquí estem fent aquest remember, no? aquest recordar d'on venim, què érem abans, no? D'aquestes colonitzacions que també nosaltres vam sofrir amb el món romà i tot el que ha vingut després. No? Nosaltres vivíem també així, també consideràvem que tot tenia un esperit. Bueno, en fi, aquest projecte també treballa el canvi climàtic, treballa els drets indígenes, treballa la importància dels indígenes cuidant els seus territoris i lo important que són els seus territoris per l'equilibri del clima del món. No només... O sigui, és important a molts nivells. Aleshores, allò va ser la llavor del primer intercanvi d'escoles. Clar, jo vaig anar cap allà i va ser molt fàcil portar-ho a terme. Fins i tot vam sortir al programa aquest d'Infocar de TV3, vam fer un reportatge molt maco i vam visitar amb els líders indígenes quan van acabar el projecte l'escola Canaleta, que l'escola Canaleta està situada a Vila-seca, el poble aquest on hi ha el Port Aventura, no? És famós per això. Pues allò va ser la llavor. El conte el va escriure l'Àlex Gimeno fent un resum de la història dels últims 100 anys dels Puyanawa i els protagonistes eren precisament el Poe i la Bari que venien recurrentment aquí a Europa, el qual tot ajudava a l'impacte que pogués tenir amb els col·les fos encara més gran. Vam tenir també la participació de la Sònia Coloma, una il·lustradora, una dibuixant fantàstica, que va connectar amb la història des del primer moment i va fer unes il·lustracions al·lucinants, no? Per dir-ho d'una manera. I tot això, Marta, al final és el començament d'una aventura, d'algú que ha anat evolucionant amb el temps. És clar, es van anar incorporant col·legis, professors, vam arribar a fer una trobada d'autocars, era a la platja de la Mora i per allà al Tarragonès, on els nens ens ensenyaven el Poe i la Bari, tota la flora autòctona, on hi havia una recollida de brossa, on hi havia una trobada de balls, on portaven ells cartes a tots els nens de part dels cursos, de part del col·legi d'allà. I després va venir la pandèmia, es va trontollar, i ara estem reprenent, tot i hi ha 2 col·les ara mateix que estan continuant amb aquest projecte, però ara estem fent una sèrie de reestructuracions i de connexions a Brasil, on a través de la Fundació Chai, que és d'una persona molt rellevant al món indígena, que es diu Chai Macedo, ja és un senyor, ja té uns 75 anys, però als anys 80 va ser coetani de Chico Mendes i va ser molt important amb la creació de la majoria de les reserves extractivistes i de reserves indígenes als anys 80, quan tots els indígenes de la zona d'Acre lluitaven pels seus drets i per rescatar cultures i terres, etc. I estem fent una associació estratègica amb ell i amb una empresa a Brasil que es diu Prayer School, la qual precisament té un projecte d'intel·ligència artificial i mentories i, alfabetització digital a les escoles. Que aquesta seria la contrapart. Hem estat parlant de la part de l'aplicació del projecte aquí, al nord global, que és transmetre aquesta saviesa, aquesta cosmovisió indígena als nens i nenes, en aquest cas de Catalunya, i ens agradaria poder arribar a Europa, però la contrapart també és el reforç de les, diguéssim, cultures, en aquest cas també de les llengües, i portar digitalització. O sigui, ells ja han rebut a l'internet, tenen telèfons amb moltes de les
dels seus pobles, però està la part, diguéssim, de l'Instagram, de les redes socials, l'ús que li donen doncs no li treuen el suc que podrien treure-li. Aleshores, el que volem és reforçar en el món educatiu les eines digitals d'una manera ètica, d'una manera consensuada també amb ells, perquè ells puguin treure-hi tot el suc que realment es pot treure de la digitalització, de l'internet, de la connectivitat, etc. Déu-n'hi-do, Adolf, quantes coses, perquè, clar, hi ha moltíssims instruments que ara ens permeten connectar-nos amb el món. Un d'ells és internet. De fet, gràcies a internet nosaltres podem sonar i ressonar arreu del món a través d'aquest podcast Utopies. I que important és també doncs, veure que aquestes eines són, depenent de com les utilitzem, poden servir per una cosa o per una altra. No? Aleshores entenc que vosaltres doncs, les voleu també fer servir com una eina d'expansió d'aquesta cultura, d'aquestes tradicions i d'aquesta forma de ser també que inspiren aquestes comunitats indígenes on, com dèiem aquest matí també, no se separen de la natura, no? Són part de la natura. Són aigua, són terra, són muntanya, estan relacionats, molt relacionats amb els elements. I això és una de les coses que també veiem a través d'aquest conte, l'Eruga de colors, que ens transmet una mica doncs, aquesta forma de ser, o ens apropa, no? Aquesta visió que nosaltres d'alguna manera hem oblidat i que és tan important recordar i que, en el cas d'Utopies, nosaltres estem utilitzant per recordar doncs, des dels més petits quines opcions tenim per relacionar-nos amb la natura. No? Tot aquest periple que acabo de fer ara, a través d'intentar lligar una cosa amb l'altra, és el que fem a través d'aquest podcast, és el que fem a través d'aquesta ràdio i és el que m'inspira a mi, Guardians de l'Amazonia. Quan ens van proposar fer un taller de ràdio a l'Escola Castanyer de Sant Joan les Fonts i un del grup d'alumnes era de quart, de primària, em va venir rapidíssim el conte de l'Eruga de colors. De fet, et vaig trucar i vaig dir, Adolf, necessito llibres, no? Comencem el curs. I no sabia ben bé com treballar-ho, però sabia que això era una llavor de canvi, no? I d'obertura per tota aquesta canalla que potser no coneix tot aquest món on la natura i els humans som el mateix. A mi inclús em costa dir-ho a vegades perquè ja ho he anat com integrant a poc, no? Que som part de la natura. Però, sense més dilacions, presenta'ns també l'Eruga de colors. Com va sorgir aquesta idea i quin és el potencial d'aquesta llavor, també, no? Què creus que pot fer també aquí a Catalunya l'expansió d'aquest conte? No? Quines aplicacions veus que pot tenir aquí a Catalunya? Bueno, aquesta llavor, per mi, una de les coses més importants que també ve al rere del que us comentava, que em van dir a l'aldea de Xaninca, què pots fer per nosaltres, no? Què es pot fer per la selva? Perquè la selva, com ja sabem, està amenaçadíssima, els seus pobles indígenes, per suposat, també ja fa molts anys que sofreixen persecució i avui dia encara sofreixen i, bueno, si no fem alguna cosa, realment totes aquelles tradicions, aquell bioma, la selva, desapareixerà. I una manera que se'ns va ocórrer de com poder arribar a trobar futurs activistes, no? Persones que ara són nens i que d'aquí a res passaran a ser adults i que vulguin defensar alguna que està tan lluny i que està tan fora, no? del nostre context, alhora que
també aprenem aquí a rescatar, com per exemple avui ha sigut molt interessant la conversa que hem tingut amb la Juliana, ara no me'n recordo el cognom. De Sintropicat, No? Juliana Sí, Simois. clar, la sintropia, l'agrofloresta, com poder aplicar tot aquí i rescatar tot o sigui, aquí tenim molts boscos, però hem de saber gestionar-los, hem de saber com mantindre, com rescatar el bosc que hi havia antigament, no? Tot això és un dels motius pels quals aquest llibre, amb el qual, en resum, podem saber què han sofert la majoria dels indígenes o que estan sofrint a dia d'avui i quina és la seva visió de l'univers, el que volem és expandir aquest missatge a quants més col·les millor, a quants més nens millor, per multiplicar l'activisme per la natura, per la reconnexió, per la selva, per la vida, no? Per la vida i pels elements. Bueno, una miqueta és... no sé si contesta la teva pregunta. I tant que contesta la pregunta. Tenim com havia sorgit aquest llibre, que és el que t'he comentat, no? Va ser tot arrel de... Bueno, quan jo vaig anar a fer aquest viatge i aquesta estada al poble d'Amazònia, jo en aquell moment tenia unes escoles d'anglès i la Sònia Coloma havia guanyat el concurs de mascotes d'aquesta escola que havíem organitzat per trobar una mascota. Aleshores, com jo anava cap allà, jo li vaig proposar un intercanvi de que els seus nens vinguessin a fer anglès durant un any i que en contrapart, en comptes de pagar les matrícules i les mensualitats, em fes la il·lustració d'un llibre de contes que en aquell moment no sabia quin seria. Jo pensava trobar una història, que fos d'allà, que m'expliquessin el... I al final no vaig trobar res que m'encaixés, i a la tornada va ser quan vam estar amb l'Àlex, ell va estar dient: mira, jo he escrit una història de lo que he sentit, de les xerrades que han fet el poeta Lavari del seu poble i tal, i aleshores vam estar, diguéssim, jo el vaig ajudar una miqueta amb la part d'alguns dubtes que tenia, i vam dir: escolta, tu, anem a il·lustrar aquest conte, i així és com va néixer realment aquest llibre. Va ser una cosa així, no?, sincrònica, màgica, que té aquest resultat. Després evidentment, hem pogut fer una edició superxula, també amb el recolzament del Fons Català a través d'un projecte que vam presentar. I aquest llibre passa a ser això, passa a ser un material didàctic de supervalor perquè es pugui fer servir en aquests intercanvis, en aquest pont que estem treballant entre el món indígena i el nostre món, no?, i la nostra societat. Doncs t'he fet aquesta pregunta de com va ser la creació del llibre, perquè em sembla un material absolutament meravellós. La Sònia ha fet unes il·lustracions que són precioses. A mi m'agraden molt. De fet, Adolf, tenim molts fans a l'Escola Castanyer de Sant Joan les Fonts d'aquestes il·lustracions, també t'he de dir, i ajuden a entendre també el contingut del conte. Que a mi em dóna la sensació que els contes són eines tant per nens com per adults. Aquest conte també amplia la mirada adulta sobre una temàtica que té a veure amb la preservació de l'entorn, sí, que de vegades se'ns escapa, i que amb aquest punt de màgia, no, ens ajuda a acostar-nos a aquests temes. A més, té la peculiaritat que està editat en dues llengües, en català i amb la llengua puianagua, que és una de les llengües, explica la història del conte que ells recuperen, no?, amb la seva lluita de recuperació de les terres, de recuperació de la memòria. És el primer llibre, aquest llibre el vaig aconseguir que el traduís la Dona Raïlda, que és una de les últimes parlants d'aquesta llengua, i és el primer llibre que està traduït a la llengua, tot i que en allà no hem aconseguit que el llibre es traduís al portuguès i que tingués aquella acceptació que hagués pogut tenir si hagués sigut algú d'allà que l'hagués escrit, no? A vegades les coses... Però el que sí que ara m'estava venint al cap
mentre parlaves i mentre estàs explicant aquest projecte tan guapo que estàs fent del podcast i de la gravació, de la nova gravació amb la participació dels alumnes i l'adaptació tan xula que esteu fent al col·le, de que potser en el futur, i una de les coses que és segur que moltes escoles indígenes voldran és l'aprenentatge, perquè una de les coses que ells necessiten, no? Aquestes eines digitals que tu també domines, imagina't, jo m'estava imaginant a la Marta Espurna, al programa Utopies, ensenyant a com fer això als col·les ja, també d'allà, per què no, no? Doncs mira, Adolf, per què no? M'enduc a l'equip d'Utopies, m'enduc la Rosa Sans, que li he dit que faríem uns 10 minuts de connexió i ja portem 25 minuts. I m'enduc la Núria Aguilar i anem a fer podcast, per què no, a les aldeies indígenes. De fet, m'has fet connectar amb una persona molt important per mi, que és el Duabussà. En aquest cas, ell és una persona que ara deu tenir 90 i pico d'anys. Jo el vaig conèixer l'any 2016 a una aldeia que es diu Coração da Floresta, a l'Acre, també, allà al riu Jordao, frontera amb Perú, ja gairebé frontera amb el poble xaninca. Ell és unicuin, el Duabussà. I també em va fer aquesta pregunta. De fet, me la vaig fer jo, no me la va fer ell. Com a tu et van fer els de Xaninca, sí? De què pots aportar tu? Doncs jo en aquell moment vaig dir, ostres, què puc aportar jo a tota aquesta aldeia de potser 40... no me'n recordo quantes persones eren, molt poquetes persones, que m'ha donat tant durant tot aquest temps que he estat aquí. Què puc aportar? No? Llavors jo li vaig preguntar al Duabussà, què puc aportar? I em diu, ostres, doncs, jo el que veig és que podries aprofitar tot aquest coneixement que has rebut aquí, que hem intercanviat aquí, com si fos un xal, te l'endús i l'expandeixes, no, però no te l'endús de forma extractivista, sinó que fem alguna cosa recíproc, no? Perquè això també és important, que el coneixement que es comparteixi, que no sigui extractiu, no sé com explicar-me, Adolf, no? Que també reconeguem d'on surten les coses, no? I els pobles indígenes de l'Amazonia tenen tot un coneixement ancestral que nosaltres, almenys jo no tinc o desconec encara, no? Estic allà buscant a les arrels però encara desconec, i em diu, Marta, fes això, no? Endut amb aquest xal. I llavors jo li vaig preguntar a Duabussà, quin és el teu somni? No? Un senyor de 86 anys en l'època, que ara deu tenir-ne 90 i tants. I ell em va dir, ostres, doncs el meu somni és construir una cupixaua. Una cupixaua és una maloca, no? Perquè allà era una aldeia tan petita que no tenien ni maloca. No? 40 persones és molt... Aleshores, clar, vaig dir, ostres, doncs, com ho puc fer? Vaig tornar aquí, vaig aconseguir amb aquestes xarxes, no? Amb aquests links que fem quan tenim l'entusiasme pujat, no? Doncs vaig aconseguir diners suficients com per fer començar a construir una cupixaua al Coração da Floresta, no? Pensant en la gasolina que necessitarien per arribar allà, les eines, una serra mecànica, tota la llista de coses que es necessitarien per fer la cupixaua i fer el somni d'aquest senyor de 90 anys pagè, no? El que ara es coneixeria com un xaman, que és un abuelo, un avi, no? Un avi savi, que té tot aquest coneixement integrat de les plantes, el Duabussà, i fer el seu somni realitat. I aquesta cupixaua, a part de ser una maloca, ell ho veia com una escola viva, no? Un lloc on ell pogués explicar a la gent de l'aldeia tot el coneixement que té de les plantes, no? De quina serveix pel mal de panxa, quina serveix pel mareig, quina serveix per diverses coses. I ho vam aconseguir fer-ho no només nosaltres, també evidentment amb link amb organitzacions del Brasil i amb gent que està allà,
i que podien doncs, portar el material necessari per fer aquesta copixau a realitat. I ara, tota aquesta digressió que he fet, que tant ens agrada digressionar aquí a Utopies, em serveix per posar en valor això que dius d'anar físicament als llocs i intercanviar coneixement. No? I llavors, no et dic que no, jo crec que podríem fer un link amb Guardians de l'Amazonia des d'Utopies i des de Ràdio 90 també, i amb la gent de Pau Brasil, per què no? I fer una trobada allà per intercanviar aquest coneixement i fer un podcast allà fet per ells i per elles amb la seva llengua original, tant de bo, i poder-nos nodrir del que significa tenir aquests micros oberts i expandir la informació arreu. Per tant, que bonic seria i que recíproc també seria poder posar en contacte les persones que estem fent aquest podcast aquí, fer-lo allà i fer un taller com el que estem fent a l'Escola Castanyer. Per què no? I portar-los un conte potser d'aquí i que el poguessin reconstruir allà. Tota aquesta idea que està sorgint ara aquí l'apuntem, l'anotem i per què no, Adolf? Podríem fer-la realitat, així com és possible també fer realitat tants somnis, no? Pensa que tant els nens d'aquí com els d'allà la vitamina E la tenen a tope, saps? La vitamina entusiasme la tenen super, o sigui que estan super oberts a qualsevol cosa, no?, que sigui aprendre i quan, en aquest cas, els nens d'allà estem parlant de noves tecnologies, doncs és un supervalor. Busquem això, busquem aquesta reciprocitat tan important, no?, perquè ells ens nutreixen amb la seva saviesa, cuidant d'aquells entorns, mantenint-los, nosaltres els podem nutrir, ajudar-los a reforçar, perquè, clar, desgraciadament, tota la cultura televisiva, les novel·les, l'Instagram, el Facebook, la part aquesta que atrontolla una miqueta i que aquí estem i s'està estudiant ja tant, que fa tan mal als nostres joves i que també està fent mal en aquelles comunitats, doncs com quirúrgicament sanem aquesta part i el que fem és que realment aprofitem tota la tecnologia i tota la intel·ligència artificial i tot el que ve ara, però realment per això, per crear un món millor, per gaudir més de la vida, per respectar més els altres, la natura, l'essència que som, no?, tot d'una forma ètica. També necessitem, per desgràcia, la ciberseguretat, no? Ells són pobles vulnerables, són persones molt vulnerables que necessiten aprendre també a protegir-se de tot això. Aleshores, endavant, no? Ens has portat també unes músiques que volíem que ens presentessis. Evidentment això ho posarem ja en postproducció, ara mateix no podré posar play, però presenta'ns en una d'aquestes músiques, d'on venen? Tenim, aquestes músiques, aprofitant que vaig estar ja aquesta temporada compartint amb ells i jo també tinc una miqueta de background amb el tema del so, vaig portar uns bons micros, vaig portar l'ordinador amb la tarja de so i aleshores vam fer una gravació amb molts membres de la comunitat de les seves músiques tradicionals. Era la primera gravació que tenien i són les músiques tradicionals que han pogut rescatar d'antigues gravacions i d'antigues converses amb els que havien sigut, diguéssim, esclavitzats quan eren nens i que als anys 80 encara hi havia molts de vius i aleshores, arrel d'aquestes visites dels indigenistes, del Xai Macedo i l'antropòleg Terry, van poder enregistrar també i no deixa de ser això, música tradicional Puyanagua, registrada amb una certa qualitat i que músiques que parlen de la natura, parlen dels astres, parlen del camí,
estaria bé que després poguéssim, entre tots els que estem aquí, fer un ball, el Nupanaré, per exemple, del molt bé. Caminada Longa, i bueno, fins i tot hi ha balls que imiten alguns éssers, no? Hi ha el Mapinguarí, que tu deus saber, no? Tens una mica de coneixement de què és aquell ésser de la selva que sembla com el Yeti. Després hi ha el Ball de les Formigues. Que ballarem avui. I hi ha coses molt interessants. També havíem aprofitat i havíem gravat músiques ja que no són tradicionals, que no són músiques del Poe i la Bari, que havien fet gravacions aquí, una producció ja més xula, no? Tot forma part d'un CD. Va ser un dels primers projectes que vam poder finalitzar amb l'associació Guardians en aquell moment. Doncs, Adolf, moltíssimes gràcies per venir avui aquí a Utopies. Estem escoltant de fons el so de la música en directe d'Orella d'Os, que és un grup de capoeira d'aquí, de la zona, d'aquí de la Garrotxa, si no m'equivoco, Rosa Sans? Molt bé, gràcies per l'apunt. I que ens agradaria molt també anar a escoltar i a compartir amb ells i amb elles. I per què no, després, doncs ja que un ocellet, un colibrí, en aquest cas m'ha dit que has portat la guitarra, doncs qui sap si pots deleitar-nos amb una de les teves cançons, perquè a més, doncs, ets músic, no? Cantautor, podem dir. Cantautor. Més o menys cantautor, músic, medicina, digue-li. Bueno, sí, m'agrada tocar i cantar i bueno, sí, després podem, des de luego, com t'han xivat això, t'ha dit un colibrí, un beixa-flor. Per cert, cal dir que, a part de l'associació Guardians, soc pare de 2 fills i bueno, un d'ells va ser engendrat, fabricat, digue-li com diguis, allà a l'aldea Pollenagua, i li van posar el nom, el nom que té indígena d'allà és precisament colibrí, que en la llengua es diu Pingdu. Pingdu? Pingdu. Sí, és la llengua d'aquesta del tronc lingüístic Pano, que és igual que la Junicuin i dels Yaguanaguà. Doncs quantes connexions avui, de fet, nosaltres ens hem colat aquí a fer un Utopies, perquè hem dit, ja aprofitem l'energia del present, que estem aquí tots connectats per fer aquest capítol que teníem ganes de fer amb tu, Adolf, sobre els teus projectes, perquè ets un utòpic. Al principi has dit que eres fan d'Utopies, però els fans d'Utopies, doncs, al final ho som, perquè ens agrada materialitzar els somnis, ens agrada doncs, aterrar el que anem somiant, i en el teu cas doncs, aquest és un dels teus projectes, però després m'agradaria fer un petit link, un últim link ja, i així ja marxem, amb el teu perfil de cantautor, sí? Perquè doncs, en el programa de la Iara hem estat posant alguns temes. Jo he parlat de Iemenjà, que m'inspira moltíssim en gairebé tot el que faig últimament, en els últims anys, i m'agradaria que em compartissis, no, també un dels temes relacionats amb Iemenjà creats per tu. Sí? Que ara potser és de Salto de Mata, ja em perdonaràs, Adolf, però m'ha vingut. Tens un tema dedicat a aquesta gran mare oceànica. Què és per tu, Iemenjà? Sí, inspirat. Bueno, ja ho has comentat molt bé abans a la teva participació del programa de Pau Brasil. És el mar, és l'essència, és l'energia de les aigües del mar, que al final són les que nutreixen també les aigües dolces i també les aigües subterrànies, no? L'orixà és un dels orixàs principals i creadors, no? I confortadors, no? I és veritat que sí que amb un viatge que havia fet com es deia? Saquarema. Saquarema era un lloc que hi havia una corrent d'aigua gelada, i aleshores
vaig entrar a banyar-me i estava fort de fred i de sobte, pum, em va venir aquesta música i va ser algo que en aquell moment no li vaig donar importància i després amb els mesos, conduint pel Passeig de Gràcia, tota la Cruïlla. I de sobte, bum, estava ja parat en un semàfor i em va baixar de cop la música i aleshores ja sí que la vaig diguéssim, anotar després i recordar i compartir, no? I sí, és un cant de Iemanjá que, bueno, al final és un cant per fer-te quan entres al mar, per netejar-te, per purificar la teva energia, no? Doncs, com que segurament el tens molt ben enregistrat, aquest cant, que sí, el tens enregistrat, oi? Està en procés. Està en procés. Està en Doncs, procés, però... si surt abans de la publicació d'aquest programa, el posarem aquí en aquest capítol d'Utopies especial per Ràdio 90. I ja per finalitzar, Adolf, fer un petitíssim resum, no?, del contingut d'aquest conte, en el sentit de qui són els protagonistes, val? Què és el que estan fent aquí, quina és l'acció, i una miqueta el desenllaç. I això t'ho pregunto perquè segurament ho posaré així com pel mig del programa, val? Perquè crec que és important tenir-ho registrat. I amb això acabarem. Vale? Molt bé, doncs els protagonistes d'aquest conte són la Bari. La Bari és la protagonista principal. Bari vol dir sol, la traducció del nom és sol. Està basat en fets reals. Hi ha el seu company, el Poe, hi ha el germà de la Bari, que és el cacique actual del poble de Poyanawa, que es diu Joel... En aquest cas és el nom occidental, però el seu nom... Sí, espera, jo també. Ara m'ha semblat... Xainai, això. El Xainai. També hi fa servir un altre nom que ara no em ve a la memòria. Però, aleshores, bàsicament, què explica la història de quan van ser contactats el 1905, van ser esclavitzats pel coronel Mancio Lima, van ser catequitzats i aleshores els hi van prohibir parlar la seva llengua, seguir les seves tradicions, els van separar, homes i dones. Tot això va ser els pocs que van sobreviure, perquè molts van morir a través de malalties, maltractaments, etc. I aleshores es van barrejar amb els nordestins, que venien també a treballar el cautxú, i els seus descendents van ser els que avui en dia són del poble. Què va passar? Doncs que això va passar el 1905. La Bari i el Poe són relativament joves, tenen 35-40 anys. Però la història de l'oruga és real. La història de l'oruga no és inventada. Vull dir, la Bari va ser picada per una oruga i va estar durant 3-4 dies amb unes febres i aleshores va estar començant a somiar i va començar a tenir connexions més enllà de les que tenia fins aleshores, que ella era en el poble indígena Poyanawa, quasi tots en aquell temps eren evangelistes o catòlics. Les religions han entrat fort en aquell poble. I ella va començar, junt amb el seu company, a interessar-se i a rescatar la cultura tradicional a través dels cants, a través de les músiques, a través sobretot de les pintures, de les artesanies, i aleshores va començar a somiar amb dissenys i una miqueta parla també de com tot això, després les interconnexions que hi ha amb altres pobles indígenes de la zona i com entre ells també s'han ajudat uns als altres. És una miqueta un resum de tot això, el que ha passat en 3 generacions amb una, i tot escrit per un català. Valencià, perdona, que em sembla que... Àlex Jimeno. Em sembla que d'origen valencià, però viu aquí a Catalunya. Doncs ara estem acabant, vale. Tenim aquí la nostra tècnica, la Núria Aguilar, que és moltes altres coses més enllà de tècnica, que avui no ha volgut parlar Pau Brasil, la farem parlar avui. Què tal, Nuri? Molt bé, disfrutant molt d'aquesta jornada tan bonica que se'ns ha presentat avui.
doncs aquí tancant també aquest petit capítol d'Utopies lugares del buen vivir, així una mica improvisat, però ja saps que ens agrada fer aquestes coses, Adolf, ens agrada doncs, gaudir del present, del que passa en aquest moment i aprofitar totes aquestes connexions que s'estan fent avui a través de la convocatòria que ha fet la Yara Jiménez a través de Pau Brasil, que s'emet a Ràdio 90, així com Utopies també s'emet a Ràdio 90 gràcies a la Rosa Sanz i a la Nuri Aguilar. Adolf Sanz, dir-te que els alumnes de quart de l'Escola Castanyer tenen moltes ganes de conèixer el Puey Lavari. Jo no sé si això serà possible, però si vinguessin per aquí a Catalunya, doncs els podríem portar a la Garrotxa, no? Sí, aquest any no vindran al Puey Lavari, ja segur, això és una llàstima perquè l'impacte que tenia de rebre'ls amb ells, els protagonistes del conte, era brutal, com es fa servir avui en dia la paraula, però sí que estic mirant de portar des de França a una parella que representen molt bé també aquest poble i que són més joves i estan viatjant ara durant el mes de maig. O sigui, si no sent el Puey Lavari, podem organitzar una trobada amb aquesta parella, que també ell és fill de la dona del cacique, bueno, són família molt estreta del Puey Lavari, diguéssim, són els seus protegits o afiliats, i també ens porten la màgia de la selva i d'aquest poble, vamos, de primera mà i amb molta força, a més. Doncs estarem connectats, connectades, i si no, ja anirem nosaltres, amb tot l'equip d'Utopies, anirem cap a la selva amazònica, per què no, a portar els micros d'Utopies i a rebre amb molt de gust tots els que elles vulguin compartir i a compartir el que nosaltres doncs, considerem que tenim com a coneixement a compartir amb aquests pobles que tant ens ensenyen. Adolf, moltíssimes gràcies per venir avui aquí a Mas Pujol, a la Garrotxa, sí? Des de Begues, que és Begues, i doncs, està aquí amb nosaltres als micròfons d'Utopies i de Pau Brasil, tot connectat. Gràcies, Rosa Sanz, per ajudar-nos també sempre a que això sigui possible, i ens n'anem de moment a ballar capoeira i després, qui sap, podrem fer aquests balls que ens deies abans, Adolf, que no recordo el nom. El No Pararé, la caminada longa, el camí... No pararé, de fet. No pararé. No pararé. No pararàs. Molt bona, molt bona. No pararé. Molt bona. No pararé. Doncs no panaré. No panaré. No panaré. No panaré. Doncs moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. És el primer Utopies que fem amb tu i segurament en farem d'altres. No sabem des d'on, però segurament en farem d'altres. Moltes gràcies, Adolf. Moltes gràcies, de veritat, d'acord. Moltes gràcies, Marta. Rainha.